Hola a tots! En aquest vídeo anem a resoldre l'equació que apareix en pantalla. Arrel de 2x menys 1 més 2 igual a x. Observa que tenim una arrel quadrada que afecta la x. Per tant, això és una equació irracional. Per a resoldre aquesta equació, el que farem és aïllar l'arrel i elevar al quadrat. Bé, fem això. Observa que tenim més 2. Això passa a l'altra part com menys 2. Així tenim arrel de 2x menys 1 igual a x menys 2 i ara el que fem és elevar al quadrat en les dues parts de la igualtat. Tindríem arrel de 2x menys 1 elevat al quadrat igual a x menys 2 elevat al quadrat. Però en això que acabem de fer hem de tindre molt d'ull, perquè algunes solucions d'aquesta nova equació podrien no ser solucions de l'equació inicial. Aleshores, quan tinguem les solucions d'aquesta equació, haurem de comprovar per a cada una d'aquestes solucions si és solució de l'equació inicial. Bé, nosaltres anem ara a resoldre aquesta equació. En primer lloc tenim en la part esquerra una arrel en un quadrat, se'n van, ja saps, i obtenim 2x menys 1 igual, i ara en la segona part de la igualtat tenim el quadrat d'una resta, el quadrat de primer, x al quadrat, menys el doble de primer per el segon, més el quadrat segon, 2 al quadrat. Obtenim 2x menys 1 igual a x al quadrat menys 2 per x per 2 és 4x, més 2 al quadrat, 2 per 2, que és 4. I ara anem a passar tot a una part, perquè observa que obtenim una equació de segon grau. A la part dreta, per exemple, obtinguem 0 igual a x al quadrat menys 4x més 4 més 2x més 1. I aleshores obtenim, anem a ficar aquesta part en la part esquerra, x al quadrat, ara menys 4x menys 2x és menys 6x, i ara més 4 més 1 més 5. Aleshores, això seria igual a 0, i per a resoldre aquesta equació, una equació de segon grau, doncs anem a utilitzar la fórmula de resolució d'equacions de segon grau. X seria igual, ja saps, coeficient de x al quadrat és a és 1, coeficient de x és b és igual a menys 6, i terme independent és c és igual a 5. Aleshores obtenim x igual a menys b més menys arrel quadrada de b, que és menys 6 al quadrat, menys 4 per a, que és 1, per c, que és 5, partit de 2 per a, que és 1. Això és menys 6, que és 6, més menys arrel quadrada. Ara tenim menys 6 al quadrat, menys al quadrat és més, no fiquem res, i ara 6 al quadrat, 6 per 6, que és 36, menys 4 per 1 per 5, que queda 20, i baix tenim 2 per 1, que és 2, això és 6, més menys arrel quadrada de 36 menys 20, això és 16, i baix tenim 2, això seria 6, més menys arrel quadrada de 16 és 4, partit per 2, i això queda dues solucions, una en més, l'altra en menys. En més, 6 més 4 partit per 2, en menys 6 menys 4 partit per 2, dalt 6 més 4 és 10, partit per 2 5, i baix 6 menys 4 és 2, partit per 2 és 1. Així ja tenim les solucions, molta atenció, d'aquesta equació, i per a cada una d'aquestes solucions hem de comprovar si són solucions d'aquesta equació. Anem a apuntar-la així. Arrel de 2x menys 1 més 2 igual a x. Provem en x igual a 5. Aleshores, substituïm en la part esquerra x per 5, la part dreta x per 5, obtindrem 5.
i comprovem si obtenim el mateix resultat. En la part esquerra, arrel de 2x, que és 5 menys 1 més 2, això és arrel de 2 per 5, 10 menys 1 més 2. Bo, això és arrel de 10 menys 1 és 9, arrel de 9 és 3, més 2 obtenim 5. I en la part dreta, pues, en x, substituïm la x per 5, obtenim 5. Això té el mateix. O sigui que molt bé, x igual a 5 sí que és solució de l'equació inicial, i ara x igual a 1, substituïm en la part esquerra, arrel de 2 per x, ara és 1, menys 1, més 2, això és arrel de 2 per 1 és 2, menys 1, 1, més 2, i arrel de 1 és 1, més 2, 3. En la part dreta, si substituïm en x, la x per 1, obtenim 1. És diferent. Per tant, no es satisfà la igualtat per a x igual a 1. No val isa com solució. Tachar tot, però seria l'x igual a 1. I aleshores, l'única solució de l'equació que ens plantegen és x igual a 6. Això seria l'única solució, vam ficar-ho aixina i aixina, de l'equació que ens havíem plantejat. Moltes gràcies per la teua atenció.